I el senador del PSC, Joan Sabater, ha passat avui pel programa L'Ebre al dia de Canal Terres de l'Ebre per abordar diferents qüestions d'actualitat. Sabater s'ha referit a la necessitat de sortir de la crisi econòmica i fomentar el creixement econòmic a casa nostra, a través de la indústria. En clau política actual, el senador ha dit que el diàleg és l'única via per resoldre el procés català. Les Terres de l'Ebre aquesta vegada no podem perdre el tren del creixement. Eh, aquí tenim un debat més o menys explícit, més o menys soterrat, sobre si les Terres de l'Ebre s'han d'apuntar al creixement o no. I aquí, legítimament, està defensant que aquí, amb el turisme rural, hi ha alguna agricultura, hi ha alguna indústria alimentària, podem anar fent, preservant un territori d'alguna manera no industrialitzat. Els socialistes pensem com reconeixen la major part dels experts i dels economistes, i és que per a que hi hagi creixement econòmic hi ha d'haver indústria. Nosaltres volem créixer, volem reforçar sobretot el sector industrial per crear llocs de treball i perquè els nostres fills i els nostres nets no hagin d'anar a treballar fora. Només aconsella la necessitat del diàleg i del pacte, que a més és una tradició molt nostrada a Catalunya. El pactisme català és secular. Si alguna cosa hi ha en la nostra història és pactisme, és acord, és diàleg. No podem fer que mig país impose l'altre mig la seva solució, ni uns ni els altres. I per tant, sense diàleg no anirem enlloc. Algú li dirà que eh, en un estat democràtic les majories són les que acaben decidint. Sí, però poden decidir el que poden decidir. Eh, vostè vagi als Estats Units, per exemple, i veurà com la majoria d'un estat eh, federat, per exemple, eh, no pot aplicar determinades normes si van en contra d'alguna esmena o de la pròpia Constitució nord-americana.